aquest capítol d'aventures acompanyarem el Dani en el seu primer passeig pel fons del mar, tot recordant les immersions del professor Aronnax, que va ser guiat pel capità Nemo del famós submarí Nautilus, sorgit de l'extraordinària imaginació de Jules Verne. Després de compartir amb el nostre protagonista unes sessions intensives d'iniciació per conèixer les normes i el funcionament d'aquest esport d'aventura, descobrirem a través dels seus ulls la meravellosa fauna i flora d'alguns racons de la Costa Brava. I veurem com, dins l'espectacular paisatge submarí, conviuen curioses espècies que, com a la novel·la 20.000 llegües de viatge submarí, ens donaran també més d'una bona sorpresa. No et perdis aquesta aventura, que ara comença! Llengües de viatge submarí és una de les novel·les d'aventures més conegudes de Jules Verne i no m'estranya gens, perquè t'enganxa de la primera pàgina a l'última i et descobreix el món de les profunditats marines, que us puc assegurar que és realment fascinant. No només perquè hagi llegit uns paràgrafs guapíssims del llibre on Jules Verne descriu magistralment el fons del mar, sinó perquè, quan vaig acabar la novel·la, em van faltar temps per viure per mi mateix una experiència submarina. I un cop més, com a cada una de les meves aventures, vaig tenir la sort de comptar amb un mestre tan experimentat i apassionat, que li hagués pogut fer ombra al mateix capità Nemo del Nautilus, si Jules Verne l'hagués conegut a temps. La novel·la va ser publicada en capítols en una revista francesa, i Jules Verne va tenir els lectors enganxats i esperant el capítol següent durant 15 mesos, com passa ara amb les sèries de televisió. Per això, com a homenatge a l'època, he pensat presentar aquest reportatge també en 3 capítols, però dins del mateix episodi. Espero que us enganxi. Capítol 1. De com Dani rep les primeres lliçons al Club Natació Sabadell. Bé, Dani, ja estem a El punt. submarinisme no és un esport que puguis practicar de cop i volta, com l'excursionisme, la piragua o fins i tot l'espeleologia, que si tens un bon monitor, t'hi pots aventurar sense gaire experiència prèvia. Per fer submarinisme has de fer prèviament un curs, perquè hi ha moltes qüestions tècniques que has de conèixer bé abans de llançar-te al mar amb els tubs i les bombones i tot això. Per aquesta raó, el Ramon, que va ser el meu guia en aquesta aventura, primer em va preparar ben preparat en una piscina del Club Natació Sabadell. Vaig aprendre que no has de nedar amb els braços, només amb les cames, que per això portem aquests peus d'ànec. Oi que els peixos no tenen braços? Doncs com ells, només hem de bellugar les aletes per avançar. És fantàstic! Per primera vegada havia fet tota una piscina per sota l'aigua, sense haver de sortir a respirar. Però això no és tot. Gràcies a les classes pràctiques amb el Ramon, vaig aprendre a posar-me i treure'm el tub de respiració. I com ens hem de comunicar sota l'aigua, amb signes, ajustar bé les ulleres, i recordar de fer moure els peus per avançar, que costa, perquè se te'n van encara que no vulguis.
I de tant en tant has d'observar el nivell d'oxigen per comprovar que en tens suficient. Perquè en cas que no sigui així, t'envia un signe per comunicar-ho al company i que te'n deixi del seu per recuperar-te. Mica en mica anava dominant la situació, però encara calia fer més hores de pràctica per poder tenir l'autorització per fer l'aventura de debò. Així que... tornem-hi! Ara sí, ara es pot dir que estava preparat per fer immersió al mar. Som-hi! Capítol 2, on veiem com Dani fa pràctiques a aigua freda. La lliçó següent va ser a mar obert, a la platja d'Aigua Freda, que és una d'aquelles caletes tan guapes que hi ha a la Costa Brava per la zona de Begur. Allà ja ens esperaven els companys de Dofí Blau, amb tot l'equipament que necessitàvem per fer la immersió. Juli Verne fliparia si avui estigués aquí. Aquest equip és el que feia servir Juli Verne a la seva novel·la? El principi és el mateix, però aquest és una cosa absolutament recent. Això va canviar molt. En l'època del Juli Verne eren les escafandres que hauràs vist a les pel·lícules, que són un casco de coure, i anava amb un tubo que anava a la superfície i des del barco enviaven l'aire i tu podies respirar. No tenies aletes, no tenies ulleres perquè anaves amb la bola aquella i anaves caminant amb unes sabates de plom. Tot això va canviar molt a mitjans del segle passat, als anys 40, 50, i sobretot va ser l'impuls que li va donar definitiu va ser el Cousteau, Jacques Cousteau, que el que va fer va reunir diversos invents que ja existien per a altres coses, els va juntar i va poder fer primer el regulador, que és l'aparell que ens subministra l'aire, va utilitzar ampolles per guardar l'aire, per no tenir d'anar amb un tubo lligat, va utilitzar per primera vegada les aletes, que no eren ni molt menys com aquestes, i les ulleres, que les ulleres, les inicials, eren rodones, però ja tenia la característica, com unes ulleres d'immersió, que té el nas té de quedar dintre de la ullera, per poder compensar. I amb tot això va començar a fer proves al sud de França, i quan ja ho tenia bastant experimentat va dedicar-se tota la resta de la vida a fer totes les filmacions que coneixem ara, i que va ser el que va popularitzar i va llançar definitivament el que se llama l'activitat d'escafandisme, podríem dir recreatiu. Abans tot era per comercial, per treballar, per reparar barcos i per agafar coses de fons. I des d'aquella època doncs, ja és per tothom que vol gaudir i donar-se un passeig pel fons del mar. Com que era ple hivern i el mar estava fred que no vegis, van fer servir un sistema rudimentari però molt efectiu per compensar la temperatura, que consisteix en tirar aigua molt calentona dins del vestit de neoprè, per omplir els buits que pugui haver-hi, i així ja no hi cabrà l'aigua freda del mar. Rieu si voleu, però us asseguro que em va anar la mar de bé. I començarem a nedar per superfície, amb les ulleres mirant al fons, amb el regulador per començar a acostumar-se a la respiració. Quan ja estiguem una miqueta més enllà, farem la baixada. I recordem la baixada. Primer preguntarem, estàs bé? Estàs bé? Baixem, i durant la baixada ja sabem que tenim d'anar compensant la pressió que l'aigua anirà fent. Anem baixant, bufem, baixem, bufem contínuament. Respirar i bufar, respirar i bufar. I jo aniré preguntant contínuament, estàs bé? Que vol dir si estàs compensant bé. Si estàs bé, contestes, estic bé. Que tens alguna oïda dels dos no et compensa? Doncs fem marques que no oïda, pararem, pujarem una miqueta i tornem a fer.
Em sentia com el professor Pierre Aronnax, el protagonista de les 20.000 llegües, la primera vegada que va ser convidat pel capità Nemo a descobrir les meravelles submarines. Perquè Nemo es dedicava a recollir tresors dels naufragis que tenia localitzats en els seus mapes, per ajudar els miserables del món que més ho necessitaven. Una mica com el Robin Hood. Us en recordeu? Però Nemo obtenia els tresors sota l'aigua i no necessitava fer emboscades per aconseguir-los. Avui, això d'agafar tresors de sota l'aigua ha estat totalment prohibit en les zones protegides. Un lema dels submarinistes que em va ensenyar el Ramon és «Toma fotos, deja burbujas». O sigui, no toquis res de res. Cal preservar el fons marí, perquè tothom en pugui gaudir i no s'alteri l'ecosistema. Era el primer cop a la vida que podia passejar pel fons del mar, sense haver de patir per falta d'aire. És tan còmode, tan agradable. Em vaig sentir totalment identificat amb el paràgraf de la novel·la, on el professor Aronnax explica el que sent quan fa la seva primera immersió. Diu així: «Déu meu, mai no havia sentit res igual. El pes de plom de les botes o el pes de l'escafandra i el dipòsit d'aire deixaren d'exigir-me esforços sobrehumans per moure'm. Dins de l'aigua tot era lleuger. El cor estava a punt d'esclatar-me del goig. L'espectacle era encisador, tot i que seguíem lentament el capità Nemo. Consell i jo ens deixàvem sorprendre davant la visió dels milers de mol·luscos diferents que cobrien la planura que travessàvem. La felicitat em corria per tot el cos. No m'estranyava gens que el capità Nemo hagués decidit canviar de vida per sempre. Per cert, sabeu de què va aquesta novel·la, oi? És apassionant. Tot comença quan un afamat científic i professor d'història natural, Pierre Aronnax, té coneixements d'uns rumors que diuen que s'ha detectat l'existència d'un monstre marí que nedava a la velocitat de vertigen i arriba a la conclusió que és un narval gegant, de l'ordre dels cetàcis. El narval va armat amb un queixal dur com l'acer i per això era ben possible que hagués foradat el buc d'un vaixell. Com a científic reconegut, el professor Aronnax té l'honor de ser convidat a unir-se a l'expedició d'una fragata que pretenia encalçar el monstre de l'oceà Pacífic, on fou vist per última vegada. I dit i fet, el professor i el seu ajudant Consell salpen del moll de Brooklyn a la recerca del monstre misteriós. Però vet aquí que després d'haver explorat des de les costes de Japó fins a les d'Amèrica, no van trobar cap indici del narval gegant. Res de res. I quan ja anaven a desistir i posar rumb cap als mars d'Europa, van contemplar astorats una llum fosforescent que descrivia un oval immens i allargat pels costats d'estribord, per sota la superfície de l'aigua. Era una resplendor de llum elèctrica. Què estava passant? El cas és que hi ha una lluita entre la fragata i el monstre, i el professor, Consell i Ned, que era el rei dels arponers, van caure al mar. I després de nedar unes quantes hores, es van trobar suspesos damunt d'una nau submarina. Així és com comença la famosa relació entre el professor Aronnax i el capità Nemo. I gràcies a ells, avui estic vivint aquesta fantàstica aventura submarina. Va ser un bon matí de pràctiques. I per acabar-lo de rodonir, un cop secs, vaig fer-li un parell de preguntes al Ramon, que m'havia vingut al cap mentre feia la immersió. Com per exemple, com es va aficionar al submarinisme? Doncs mira, jo vaig començar de petit, potser tenir la teva edat, vaig començar a fer les primeres immersions al sofà de casa, mirant el costó. I ja mirant el costó doncs ja m'hi veia i bueno, vaig tenir d'esperar molts anys. Quan estàs a l'època d'estudiant,
costa molt, això val uns certs calés, i abans era molt més car que ara està a l'abast de tothom, i quan vaig començar a treballar, amb el primer treball, amb el primer sou, em vaig apuntar a fer el curs de submarinisme. És la manera d'estar en contacte amb la natura, d'estar en contacte i veure la diversitat que té el mar. Hi ha molta més diversitat que fora. Amb una passejada que pots anar-te al bosc pots veure una quantitat d'espècies bastant limitada, en canvi al mar, amb 1 metre quadrat, pots veure moltes més espècies, i enganxa, la veritat és que enganxa. Jo vaig veure unes fotos teves que estaves cara a cara amb taurons. Sí, costa molt veure taurons, però amb uns companys, també entusiastes del submarinisme, i donat que aquí és quasi impossible fer una immersió, trobar-te amb un, doncs van fer un viatge a les Bahamas expressament a veure taurons. Vam estar una setmana i van fer moltes immersions, com les que vas veure a les fotos, totalment rodejat de taurons. El tauró és un animal salvatge i com tal es té de respectar molt i mantenir les distàncies, però també tenim d'entendre que els taurons, amb el seu hàbitat normal, evidentment, dintre de la seva dieta estan els peixos, no estan els mamífers. És molta calma, no perdre'ls de vista, i si s'acosten tant, posar alguna cosa davant perquè xoquin, i ells ja, amb el tacte que tenen a tota la pell tenen sensors, ja veuen, si només fregant-te, ja veuen que si toquen el neoprè, que som una cosa rara i no... Si detecten que fóssim peix, que l'immediatament se'ns jalarien al moment. Capítol 3, on Dani fa per fi submarinisme en una cala de l'Estartit. Què tal, senyor? Com estàs? Bé. A punt de fer immersió? Sí. Doncs comencem a carregar, val? Agafa la teva i jo agafo aquestes dues. Uns dies més tard, ens van convocar tots a l'Estartit. L'Eli, una companya d'aventures que és una experta submarinista i també monitora d'aquest esport, ens va acollir a la seva barca per portar-nos fins al punt on faríem la immersió. Hauria volgut submergir-me per la mítica illa de les Medes, perquè vaig trobar a internet que en els primers metres sota el nivell del mar hi ha colònies d'algues, algunes espècies d'esponges i molts animalons com garotes i mol·luscs, i que a més profunditat, en les cavitats es formen belles colònies de corall vermell. De fet, si de sobre ja són així d'espectaculars i curioses, imagina't com deuen ser per sota. Però no hi podré baixar fins que tingui 16 anys com a mínim. Així ho diuen les normes, i s'han de respectar. Per això, vam passar de llarg les Medes i vam navegar fins a una cala que es diu Negre del Falaguer. I allà vam tornar a fer una immersió, que va ser guapíssima. Mireu! Un paso grande, venga, todo tuyo. Adelante. Mira.
Això va ser un intensiu privilegiat de classe de submarinisme i passeig pel fons marí de la Costa Brava. Com el capità Aronnax, creat per Juli Verne, a 20.000 llegües de viatge submarí. Jo també puc afirmar, amb total franquesa, que els meus ulls no havien vist mai un espectacle tan meravellós. Potser perquè, com ell, jo també vaig tenir la sort de comptar per la meva aventura amb un apassionat de les profunditats marines, tan expert i entranyable com el capità Nemo. I a sobre ens van acompanyar els seus companys d'aventurers, el José Manuel i el Samuel, que també en saben un pou de submarinisme i també em van ensenyar molt. No és estrany que, quan ja estàvem acabant la immersió, recordés el final de la novel·la, quan el protagonista confessa al lector: mentre tornaven de contemplar l'Atlàntida, no vaig deixar de repetir-me que no podria estar mai prou agraït al capità Nemo per haver compartit amb mi aquest secret tan llegendari. Ara, he d'afegir que, a més, no estaré mai prou agraït a Déu per haver-me fet conèixer la persona més sorprenent i extraordinària del món. Gràcies a ell, havíem solcat els oceans en un viatge inolvidable, un viatge de 1.000 llegües pel fons del mar.